Barcelona és una ciutat amb una gran projecció econòmica, social i cultural, i és un exemple en l'aplicació de la innovació i el desenvolupament tecnològic al servei de les persones. TMB, com a empresa referent de mobilitat, està a l'avantguarda internacional en sistemes de transport públic. N'és una bona mostra la propera ampliació de la seva xarxa de línies automàtiques de metro, amb un nou tram de la línia 9. El nou tram de la línia 9 Sud, amb 20 quilòmetres i 15 estacions, anirà des de la zona universitària fins a l'aeroport i connectarà Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat, el Prat de Llobregat i molts altres punts estratègics de l'àrea metropolitana. La connexió de l'aeroport amb la ciutat de Barcelona i la seva àrea metropolitana serà una realitat a partir del primer trimestre de 2016. TMB obre a la vegada 20 quilòmetres de xarxa de metro. Això suposa un repte important no solament pel que fa a infraestructures i tecnologia, sinó també al servei. El nou tram de la línia 9 tindrà 15 estacions, totes elles adaptades, i 6 intercanviadors, que connectaran amb la resta de la xarxa de metro, els ferrocarrils de la Generalitat i Rodalies. Totes les estacions de la línia presenten un disseny arquitectònic variat, amb un aspecte propi, però mantenint alhora l'harmonia i la continuïtat del conjunt. Les estacions de la L9 disposen d'amplis vestíbuls, amb ascensors de gran capacitat, escales mecàniques i accessos innovadors, així com moderns sistemes de seguretat. La senyalització i la informació al client, activa i dinàmica, és un altre dels aspectes destacats de les noves instal·lacions. Els trens que donen servei a la línia 9 són automàtics i estan controlats des del centre de control de metro, cosa que en garanteix més seguretat tècnica i un millor servei a l'usuari. Els trens d'aquest nou tram tenen el seu taller a les noves instal·lacions de la Zona Franca, on es realitzaran totes les tasques de manteniment. El servei del nou tram serà flexible, amb una freqüència de 7 minuts aproximadament, amb una oferta variable en funció de la demanda i dels esdeveniments. En definitiva, la línia 9 Sud suposarà una millora en el servei i la connectivitat del transport públic a l'àrea metropolitana de Barcelona.